Joana, he pensat que a Amat ja li correspon tenir una oficina pròpia a Barcelona. No et sembla? Penso que sí. En aquests moments toca ser valent. Hi hem de ser perquè avui ja tenim molts clients a Barcelona i per tirar endavant ens serà necessari. Sí, però ni tu ni jo portarem aquesta oficina. Qui portarà l'oficina de Barcelona? Entesos, però com a mínim que sigui el carrer Balmes, que aquest senyor tenia criteri.